aprovats i presentats, en aquest cas a la intervenció general, abans del 30 de juny. Llavors jo aquí sí que voldria donar un missatge i una demanda de que ara sí intentem complir el termini. Més que res perquè, primer, que l'hem ampliat, hem donat 2 mesos, per tant creiem que ja és un marge més que suficient. En segon lloc, aquest any ha sigut molt pitjor la tramesa de comptes que en referència a altres anys. Ja sabem que el moment polític no és el millor, segurament moltes entitats ens dieu que us és molt difícil reunir els òrgans de govern, que canvien, que és impossible agendar-los, i hem notat que s'han obtingut els comptes, però molt tard. De tal manera que si aquest any haguéssim publicat, com haurem de fer l'any que ve, els comptes, haguéssim posat a la web només un 25% dels comptes del nostre sector públic. Llavors això ja no és un tema de compliment de normativa, és un tema de transparència i d'informació al ciutadà. No pot ser que la Generalitat, la primera vegada que presenta els seus comptes de totes les seves entitats, la majoria d'elles no hi siguin per un tema de retard de presentació. Per tant, sí que us demanaria als responsables que amb molta previsió agendeu els calendaris d'aprovació de comptes per tal que el 30 de juny aquests comptes hagin arribat a la intervenció general. Bueno, i sense més, comencem. Tal com he comentat la primera sessió, un primer missatge, sobretot per aquelles entitats que no coneixen la comptabilitat pública, moltes d'elles porteu la privada. Algunes entitats ens pregunten si la comptabilitat pública és només una comptabilitat de la liquidació del pressupost, si la partida és única, si és una comptabilitat de caixa. Doncs no, la comptabilitat pública, tal com diu el pròleg del llibre que us remetrem a cada entitat, és una comptabilitat, és un sistema únic, integrat, és una partida doble, són assentaments igual que la comptabilitat financera. L'única diferència és que aquests assentaments tenen una doble funció, informen el patrimoni i el compte de pèrdues i guanys, com ho fa el Pla General Comptable, però a més, la seva dinàmica, la seva forma de pensar, els programes informàtics de comptabilitat pública van informant la liquidació del pressupost quan una operació és pressupostària. Aquí un exemple molt senzill, ja que estem reunits tots els que portem comptabilitat, doncs, quan registrem un ingrés, si aquest ingrés és pressupostari, fem un sol assentament, no fem 2 assentaments ni hem d'anar a informar la liquidació del pressupost. Senzillament, una B al grup 7, com sabeu, és un ingrés al compte pèrdues o guanys i un deure al compte 430, un compte molt important al pla de comptabilitat pública que ens assenyala sempre que és a la columna del deure tots els drets que reconeixem, se'n van a informar la nostra liquidació al pressupost, aquí ho teniu en vermell. De la mateixa manera, i aquí tenim les 3 tipologies, puc tenir ingressos que són pressupostaris i a la vegada financers, un ingrés que a l'hora liquido aquest ingrés i el tinc al compte pèrdues i guanys. Però hi ha ingressos que de vegades són pressupostaris i no són financers. Quina és la diferència? Doncs que un ingrés pressupostari ha de ser líquid i exigible. Per tant, l'haig de cobrar en aquest cas o tinc la previsió de cobrar-lo en l'exercici en el qual estic, en l'exercici corrent, i en canvi, com sabeu, un ingrés financer va pel principi de meritació. De tal manera que aquí, en l'exemple número 2, aquí tenim un ingrés financer, però no pressupostari. Seria el cas d'una prestació d'un servei que no hi ha més la factura. No hi ha l'acte administratiu dictat, per tant, no s'ha reconegut l'ingrés en la liquidació del pressupost, però s'ha meritat. Aquesta és la diferència amb el joc d'assentaments. Però l'assentament és igual, canviarà el codi del compte, poder, però l'únic que és diferent és com treballen les columnes del deure i a la B d'aquests comptes específics de la liquidació del pressupost. I finalment, el tercer exemple seria al revés. Seria el cas en què jo incorporo o liquido un ingrés a la liquidació del pressupost que, com veieu, no afecta al grup 7 del compte de pèrdues i guanys. I anant ràpidament, el mateix ens passa amb la despesa. Tinc despesa que, a vegades, la registro al grup 6 i és reconec l'obligació al pressupost, anem a suposar una factura rebuda, conformada, una prestació del servei feta i l'òrgan competent, el cap de servei de gestió econòmica X, ja ha autoritzat aquesta despesa, es reconeix a la liquidació del pressupost i se'n va també a la B de la 400 a la liquidació del pressupost de despeses. Aquí hi ha 2 apunts alhora amb un sol assentament. Però hi ha casos com el punt 2 d'aquesta presentació en què tenim despeses, doncs, la típica provisió que fem de les factures pendents de rebre a final d'exercici, són despeses meritades, van al grup 6, mai van a la liquidació del pressupost perquè haig d'esperar a rebre la factura i que l'òrgan competent autoritzi aquesta factura. Això em passarà l'any que ve i serà el punt 3. L'any que ve, quan m'arribi la factura, el que faré és traspassar un creditor no pressupostari amb una B a la 400. Llavors sí que se me'n va la liquidació del pressupost.
avui no era qüestió de fer un curs de comptabilitat pública, només volia 5 minuts per, sobretot per moltes qüestions que ens pregunten ara i sobretot de cara a que si igual una entitat ha de canviar de pla, què suposa això? Bueno, no, és que són assentaments igual. Sí que és veritat que segurament aquest aplicatiu et farà entrar les dades diferent, però l'assentament no, ni seran el doble d'assentaments, ni la liquidació del pressupost va per banda, etc. Llavors, aquests dos comptes qui he assenyalat, és molt important el seu funcionament i les columnes del deure i la B són bàsiques en els apunts, ens reflexen les operacions. Per això la comptabilitat pública té apunts negatius, cosa que no té la comptabilitat general, perquè quan anul·lem un ingrés o una despesa mai ho posem a la contrapartida, sinó sempre ho posem a la mateixa columna del reconeixement però amb signe negatiu. Perquè en el cas de la 430 dels deutes per ingrés pressupostari, els cobraments van a la B, al deure. A la columna del deure van els cobraments i al deure va el reconeixement d'ingrés i les anul·lacions resten, però mai a l'altra columna perquè la columna de la liquidació del pressupost en sortiria equivocada. I ara sí, tot això que explicava va lligat amb aquests dos altres principis. Si ens posem des del punt de vista de la pública, aquests dos principis que ja coneixeu, també els tenim al Pla General Comptable, són imprescindibles perquè qui porta comptabilitat pública ha de tenir present al final de l'exercici la meritació de les operacions. Hi ha operacions que no són pressupostàries, s'han de registrar pel principi de meritació, i també la prudència. Això afecta sobretot organismes autònoms que ara no estan presents aquí, molta gent que porta GECAT. En aquests dos últims anys la intervenció ha donat, si ho sabeu, moltes instruccions perquè hi hagi comptabilitzada totes les provisions, litigis, qualsevol incidència que tingui pel principi de prudència que reflectir-se a la comptabilitat. Des de fa 2 anys, també per un tema d'estabilitat pressupostària i requeriments que ens fan des del Ministeri d'Hacienda, s'han de registrar els comptes anuals de les entitats. I ara sí, les 6 novetats principals, jo em pararé la primera sobretot, perquè és la de l'àmbit subjectiu, aquesta que ja, quan va sortir publicada l'ordre, ja hem tingut alguna consulta. Les altres tenen un caràcter menor. D'aquestes tenim... ara us explicaré l'àmbit subjectiu. Hem incorporat el compte 675, les pèrdues per insolvències definitives no apareixen al pla marc, al pla marc estatal, sí que ho hem fet entrar al pla de la Generalitat. Creiem que la despesa per pèrdues de crèdits incobrables ha d'estar separada de les que són de la gestió d'explotació de les que són financeres. El pla marc estatal només ho preveu a despesa financera, cosa que desendreça la informació comptable, al nostre parer. El punt 3 l'explicarem en el segon bloc de la sessió, quan expliquem la comptabilització de les aportacions d'una entitat mare, en aquest cas la Generalitat, a la seva filla, una entitat del sector públic. Perquè el pla comptable incorpora 2 novetats, i és que les aportacions per eixugar pèrdues d'exercicis anteriors i per amortitzar endeutament que té l'entitat que no està lligat a un finançament específic s'aclareix en el nostre pla comptable que van directament al patrimoni. No passen per compte de resultats, no reconeix un ingrés del grup 7. Hem incorporat també unes comptes que ara us ensenyarem en relació a operacions urbanístiques. Això va només relacionat o destinat pels consorcis urbanístics que d'acord amb la llei d'urbanisme es creen per gestionar competències de matèria urbanística i que trobàvem a faltar algun desglòs de comptes que hem aprofitat l'ordre per incorporar-los. Això afecta sobretot a l'Incasol, que jo crec que deuen estar per aquí, no les he vistes, però allà, ara us veig. Bàsicament us afecta a vosaltres, que sou les que controleu, no, els comptes de tots els consorcis que ja tenim urbanístics que estan adscrits a la Generalitat. I finalment hem incorporat un quadre al romanent de tresoreria que ara ensenyarem i hem obert un compte 407 per incloure els saldos d'ingrés corresponent a ingressos per reintegraments a despeses d'exercicis de l'exercici corrent. Quan l'entitat pública rep un reintegrament per anul·lar una despesa de l'exercici corrent, mentre no procedeix a la regularització d'aquesta despesa, s'obre aquest compte que no existeix al Pla Marc. Ara ho desglossarem. Aquí hi ha una foto de l'article 2 i 3 de l'ordre. Aquest creiem que és el pas més important o més significatiu que fem. Hi ha una part introductòria de la sessió. El senyor David Canada ja ens ha explicat
bueno, tenim aquí molta història amb, amb el sector públic i la Generalitat. No tenim gaire endreçat el nostre sector públic. Moltes vegades la forma jurídica de l'entitat no respon realment a l'activitat, al fons econòmic de les operacions que fa, això és una realitat. No és una competència de la intervenció, reformar la normativa d'organització de la Generalitat, sí que està sobre la taula i ja s'ha anat treballant, però sí que en aquest cas volíem endreçar una mica el tema de quin pla de comptable ha de portar segons la tipologia de l'entitat. La norma general és que les entitats del sector públic han de portar el pla general públic de la Generalitat, amb alguna excepció que en parlarem, les societats mercantils, lògicament, portaran el pla general de l'empresa, i les fundacions i associacions, doncs ja hi ha un pla també específic que és el Pla General de Fundacions i Associacions. Consorcis i restes d'entitats participades, incloses les cinc entitats que diem singulars, la PDeCAT, el Consell de l'Audiovisual, l'Institut de la Pau, l'Autoritat de la Competència i una que m'estic deixant que no me'n recordo, el Consell Tècnic i Social, no? Econòmic i Social, també regula que porten el pla públic. Les universitats, l'ICS i el Servei Català de Salut tenen un pla sectorial que no s'ha derogat, que continua vigent, amb l'únic matís que han d'adaptar les normes de valoració i els principis comptables a l'establert aquest pla. No queda derogat, això es treballarà amb ells si més endavant es considera oportú readaptar aquests plans sectorials o deixar-ho així si considerem que amb el pla aquest els principis comptables, normes de valoració són suficients pel registre de les operacions. Excepcions, bueno, ja conegudes, l'àmbit salut i cerca tenen un règim d'autonomia de gestió específic i dintre d'aquest règim d'autonomia se'ls reconeix la possibilitat de dur el pla general de l'empresa i així continuarà, així també es preveu a l'ordre. I s'obre una via de cas excepcional per a aquella entitat que, d'acord amb les seves especificitats, no ho hem regulat, aquí ho hem estat treballant molt al redactat d'aquest article, però el vam deixar molt genèric perquè hi ha molta tipologia d'entitats. En tot cas, el que es diu és que si hi ha una entitat que creu que els comptes anuals, la presentació dels seus comptes es millora amb duent a terme un altre pla comptable, doncs pot fer una sol·licitud prèvia a la intervenció general justificant això i la intervenció general autoritzaria dur a terme o portar un pla general diferent al que li toca. Val? De fet, aquí si hi ha consorcis, aquesta mateixa previsió la tenim amb unes instruccions de l'any 2015 que, on vam regular el règim de comptabilitat i dels consorcis adscrits a la Generalitat i allà també ja preveiem la possibilitat de que si un consorci per les motius X considerava que el seu pla era millor el pla general o el pla de fundacions, podia fer aquesta sol·licitud. Val? En aquest sentit, nosaltres, a veure, aquí no hi ha cap batalla de pla públic o privat, el que volem és homogeneitzar i endreçar una mica. Val? Llavors, sí que hi haurà excepcions, però tampoc volem desbordar-nos excepcions, perquè llavors tornem a estar al mateix lloc. Val? Llavors, sí que hem identificat algunes entitats que tenim clar que haurien de canviar de pla, de fet ja ho hem començat a fer saber de forma col·loquial. A data d'avui volíem tenir ja fet un primer estudi d'acord amb els ingressos rebuts que no hem fet, per motius que us imagineu des de finals de juliol estem amb d'altres tasques molt diferents de les que voldríem, però sí que estudiarem, farem aquesta primera proposta que us informarem i ens posarem en contacte en els casos que veiem que el pla que es du a terme no és el que considerem adient, val? I ho treballarem conjuntament. De fet, també la primera sessió, el senyor David Canada ja ha dit que s'està treballant amb un aplicatiu que si tot va bé, es posarà a disposició de qualsevol entitat del sector públic de la Generalitat que vulgui incorporar-se al pla de comptabilitat pública. És un aplicatiu que creiem que serà molt àgil, que admet qualsevol tipus de transacció de fitxers externs, que estem treballant i que també ens hauria agradat tenir tancat en aquestes dates, però que també ens ha estat impossible i esperem més endavant pugueu-ho anunciar. En tot cas, sempre hi ha la prevalença en cas d'operacions que es contradiguin entre un pla i l'altre dels pla de comptabilitat pública. Això ens pot passar, per exemple, no sé, si tenim una operació d'una cessió típica d'administració, una adscripció d'un bé a una altra entitat pública, doncs hem d'anar, si no ho tenim regulat o no suficientment regulat amb un pla, a la norma pública, al pla de la Generalitat en aquest cas. Algun comentari sobre això podeu fer-lo al final, eh? Però com que a mi em sembla que us ha amoïnat molt aquest tema i crec que hi ha hagut preguntes, si algú vol fer el comentari ara, esperem al final, si no. Com us deia, bueno, hi ha uns comptes d'operacions urbanístiques, no entrarem en detall, ja ho parlarem també amb vosaltres.
ja ho coneixeu, de fet, han sigut per millorar una mica la informació comptable i la dinàmica d'aquests consorcis urbanístics que creiem que era interessant incorporar. I l'altra novetat és la incorporació d'un quadre just a sota del quadre del romanent de tresoreria. El quadre romanent de tresoreria no canvia gaire. Després, al final de la sessió, posarem algun exemple. Veureu que ha canviat alguna línia, però és molt semblant al que ja teníem. El que sí que incorporem és un nou estat que li hem dit romanent de tresoreria, inclosa la despesa meritada, que anirà just a sota del quadre del romanent de tresoreria i informarà senzillament, és un ajust que té dos línies. Primer, el total del romanent de caràcter no afectat, el romanent que diem genèric, que l'ajustarem amb la despesa meritada que té aquesta entitat. El famós compte 413, els que esteu amb comptabilitat pública, sabeu que és el compte on hi posem aquesta despesa meritada i no passada pel pressupost. Doncs farem aquest ajust en negatiu per tenir un romanent de tresoreria que li direm romanent de tresoreria total, que serà el no afectat, el de caràcter genèric, menys la despesa meritada a data de final de l'exercici. Això dona una mica una fotografia més afinada del cas d'entitats que puguin tenir un romanent de tresoreria elevat, però en canvi també tenen molta despesa meritada pendent d'incorporar el pressupost. Lògicament, amb aquest romanent de tresoreria el primer que hem de fer és incorporar aquesta despesa. I per tant, el saldo, aquest final, dona una imatge més afinada d'aquest sobrant que potser no és tan sobrant. Aquí la intenció és aquesta, és a dir, vigilem amb els sobrants perquè si darrere hi ha despesa meritada, convé informar-ho a la memòria. Volem explicar un pas més a la memòria en relació a aquest tema. I ara sí, em pararé a dos articles de l'ordre, que són el 4 i el 5, l'ordre és curta, així ens haurem passejat una mica per tota l'ordre i així també si hi ha algun tema amb algun dubte, doncs, doncs el tractem aquí o al final de la sessió. Molt important, com ens anunciaven abans a la sessió anterior, el compte de la Generalitat de Catalunya canvia, s'amplia perquè s'incorpora tots els comptes de les entitats. I també en aquesta modificació de la llei de mesures, de la llei de finances que ha sortit publicada, la llei de mesures d'aquest any 2017, s'enumeren els documents que formaran part del compte general. Dintre d'aquests documents, i ho he marcat amb negreta perquè encara hi ha algun dubte en algun moment d'entitats que ens ho pregunten, l'estat de liquidació del pressupost i els estats que els acompanyen formen part dels comptes anuals. És a dir, han d'estar integrats. Si hi ha un dictament d'auditoria, ha d'informar d'aquests estats igualment. No poden deixar-lo a banda ni es poden presentar fora d'aquest dictamen. Això en general ja està parlat, els primers anys va costar, però ara creiem que totes les firmes d'auditoria ja ho estan fent així, però si algú té algun problema que ens truquin, que parlarem amb ells. La liquidació va a dintre dels comptes anuals. I hem aprofitat lògicament l'ordre per aclarir-ho. També hi ha el mateix article 4 indica que la intervenció general té la funció de regular els models de desenvolupament, ampliació i millora d'aquesta informació pressupostària. En aquest sentit, actualment sabeu que tenim les instruccions de 15 de juliol del 2009 són unes instruccions que ja sabem que hem de modificar perquè ja tenim identificats alguns temes que de fet queden derogats per aquest ordre. La intenció és modificar-la, de moment, però a data d'avui continua vigent aquestes instruccions. Per tant, aquests models que estem parlant aquí són els de la instrucció del 2009, a menys que si modifiquem lògicament us ho notificarem. I ara sí, l'article 5 que va dedicat a totes les empreses que no portareu o no esteu portant el pla de comptabilitat pública. També a l'ordre s'ha regulat i també ho està fent la instrucció. Aquí ja hem incorporat, li hem donat més valor a aquelles instruccions del 2009. En relació a la informació pressupostària d'aquestes entitats que portant el pla general, lògicament han de confeccionar aquests estats propis de la comptabilitat pública amb un procés o jo no diria manual, però no automatitzat perquè no està dintre del seu aplicatiu de comptabilitat. Llavors aquí ja establim que de fet són les directrius que anem donant, però les hem volgut posar en forma a la nostra ordre, que en tot cas aquesta informació d'aquestes entitats resultarà de l'aplicació de les seves normes i principis comptables. Per exemple, si portem el pla general de l'empresa, doncs vindrà d'allà, hem de partir d'aquesta comptabilitat. En tot cas, aquesta informació l'hem d'ajustar, reclassificar i homogeneïtzar d'acord amb els criteris de la comptabilitat pública.
Val? Ara, en la següent transparència, farem una indicació en relació al principi de meritació, val? Però en tot cas, les instruccions que de moment a data avui són les del 2009 en relació a la construcció d'aquesta liquidació del pressupost. I aquí anomenem els estats que són els mateixos que esteu presentant fins ara, que són la liquidació del pressupost, el romanent de tresoreria, el resultat pressupostari i la conciliació amb el resultat comptable. Ara, a final de la sessió, farem també algun exemple de la presentació del romanent de tresoreria especialment i també del resultat pressupostari. Llavors, molt important, aquest article 5 ja estableix que el criteri de la meritació per aquestes entitats que van per meritació, no van per liquidació, per criteri pressupostari, és la norma general per la imputació temporal dels drets i obligacions reconeguts. Per tant, les entitats que portin meritació, en general, comptabilitzaran en els conceptes pressupostaris seguint aquest principi. No obstant, per això posem sense detriment, de les excepcions amb el tractament de les subvencions, especialment i altres operacions específiques que estableixi la intervenció general. És a dir, per facilitar el retiment d'aquesta informació, meritació amb subvencions, no? Perquè hi ha una diferència significativa que després explicarem amb el tractament pressupostari i el tractament de meritació i, per tant, la imatge fidel es veuria tergiversada en la presentació de la liquidació al pressupost, i altres operacions específiques que puguin també trencar aquest criteri de liquidesa del pressupost. Val? Per exemple, si estem en el capítol 1, en les nòmines, fer la provisió de la paga extra, si cada any provisionem la paga extra, això ho podem incorporar a la liquidació del pressupost. Però si dintre d'aquest compte hi fem una provisió per algun altre motiu que té un import significatiu, aquesta l'hauríem de treure de la liquidació del pressupost fins que no sigui líquida i exigible. Això s'haurà de valorar per l'entitat i si modifica pel principi d'importància relativa el contingut d'aquesta informació en la liquidació del pressupost. Val? Finalment, hi ha un últim article que s'ha incorporat i és en el cas de les entitats que estan classificades en termes del SEC en l'àmbit de la Generalitat i que en el tancament de l'exercici presentin un resultat pressupostari negatiu per circumstàncies excepcionals, es sol·licitarà que aportin un pla de mesures a mig termini per reequilibrar, no, aquest resultat negatiu. Val? Aquí també hi ha la intervenció general desenvoluparà el model d'informe que preveiem establir amb el contingut dels comptes anuals pressupostaris i també de la resta, que de moment, com sabeu, es regulen per la instrucció del 15 de juliol del 2009, però que pretenem canviar i modificar. Això no vol dir que demanarem més informes dels que demanem, sinó que volem modificar per millorar aquesta informació en relació a la que us està demanant ara. Però això vindrà després. A data d'avui continuarem tots portant la presentació dels, especialment de la informació pressupostària, tal com estem fent fins ara. Perquè l'ordre ja ho està prevent així. És la intervenció general qui, en tot cas, farem una ampliació i un desenvolupament en forma d'instrucció d'aquesta informació. Abans de passar la paraula, ara farem aquestes dues operacions molt significatives que són operacions amb subvencions, la norma de valoració 18a i les operacions de cessions i adscripcions de béns i drets. Després, ara passaré la paraula a l'Imma Rodríguez i després farem un últim bloc del retiment d'informació de la memòria dels comptes anuals. Indicar que aquesta presentació, com les altres, ja estan penjades a la web de l'escola. Qui tingui interès, doncs les pot descarregar d'allà. I també que hem publicat un llibre que és l'Ordre, no és un manual de comptabilitat, que també s'us serà enviat una a cada entitat en els propers dies per part de la interventora general. Bon dia a tots. Agrair-vos l'interès que mostrat en aquesta sessió. Jo porto 7 anys ara ja a la intervenció adjunta per al control d'entitats del sector públic i la veritat és que ara anava mirant les cares i ja em començo a sonar quasi tots i segurament alguns no us conec, no sé quina cara feu, però segurament he parlat amb vosaltres per telèfon o he rebut algun correu vostre. Llavors, ara ja a mi com a mínim sí que em podeu ficar cara. Vale? Llavors, com deia l'Ivan,
Evidentment, això no es tracta de fer una sessió de comptabilitat pública perquè, evidentment, requeriríem molta més estona, però sí que arrel de els controls que fem, les consultes que rebem i de la revisió dels comptes de les nostres, bueno, de tots vosaltres, de les entitats del sector públic de la Generalitat, detectem que el tema del registre comptable de subvencions i transferències, així com de les descripcions i de les sessions, en alguns casos, per desconeixement o perquè la veritat és que són normes de registre i valoració que són complicades d'entendre i que fins que no et vas al moviment de comptes és complicat veure com s'han de registrar adequadament, doncs hem considerat que seria interessant fer en aquesta sessió que poguéssiu tenir les pautes per a l'adequat registre d'aquestes operacions. També és cert que molts de vosaltres, segurament, això que us explicaré ara, ja us ho he explicat en algun moment i, si no, potser l'Ivan, però potser hem intentat que amb el nou pla que hem aprovat quedin una mica més clares algunes de les especificitats que té el registre de començant per subvencions i transferències. Hem volgut posar algunes especificitats. Primer, respecte del Pla General de Comptabilitat del 2007, perquè moltes de vosaltres presenteu els vostres comptes d'acord amb aquest pla, i bàsicament respecte d'aquest pla amb l'ordre que aprova el nou pla de la Generalitat, és bàsicament el fet que en el pla privat es parla d'un registre diferent en funció de si són subvencions i transferències rebudes per una entitat privada a si parlem d'entitats públiques, i a més quan parlem d'entitats públiques ens parla de que es registra de forma diferent si es considera que l'entitat fa o rep aquestes aportacions per fer activitats d'interès general. I això amb la nostra ordre, igual que amb el Pla General de Comptabilitat Pública de l'Estat del 2010 o el Pla Marc, això queda superat. És a dir, s'entén que les entitats del sector públic, independentment de la seva forma jurídica, la seva activitat és d'interès general, perquè entenc que si no, pues no tindria molt sentit. Llavors, això és respecte del pla privat, i respecte del Pla General de Comptabilitat Pública de l'Estat també hem introduït algunes petites, jo diria més aclariments que diferències, i que l'Ivan ja us ha comentat, però que seria com tractem les subvencions i transferències rebudes que tenen per finalitat cobrir endeutament de l'entitat o per compensar pèrdues d'exercicis anteriors, que amb el pla Marc sembla que s'haurien d'imputar al compte de resultats, i en el nostre pla ho hem regulat que aquestes aportacions anirien al patrimoni net de l'entitat, sempre i quan es rebin de l'entitat propietària o que hi participa. Entenem com quan es fan transferències o subvencions de la mare cap a les seves entitats dependents. Llavors, això serien les principals diferències, i a més, avui quan us expliqui una mica el que diu aquesta norma de registre i valoració, que jo crec que la gran majoria ja coneixeu, també us explicaré algunes especificitats que hem de tenir en compte en el nostre sector públic, perquè evidentment està la norma de registre i valoració, però també tenim una sèrie de limitacions, especialment que ens venen imposades per les lleis de pressupostos anuals. Llavors, aprofitaré per explicar-vos aquest tema. Llavors, important tenir en compte que una cosa és el registre comptable al registre comptable de transferències i subvencions a la comptabilitat financera, i una altra cosa és el registre pressupostari d'aquestes operacions. Evidentment, els criteris són diferents, com també ja comentava l'Ivan, i
Això suposarà que en la nostra conciliació entre el resultat comptable i el resultat pressupostari, evidentment, ens haurien de sortir, per norma general, diferències derivades d'aquest diferent tractament. Vale. Llavors, bueno, important, quan parlem de transferències i subvencions, pues el nou pla comptable deixa molt clar que tenim diguem, dos moments. Un, mentre les subvencions, comencem per les concedides, però veureu que després amb les rebudes pues, passa exactament igual. Tenim... quan considerem que les subvencions són reintegrables, és a dir, des del moment de la concessió de la subvenció i fins que no existeixen dubtes raonables de que el beneficiari està realitzant l'activitat o ha fet la inversió per a la qual s'han rebut aquells fons, tenen aquesta consideració de reintegrables i, per tant, s'ha de registrar com un, en aquest cas les concedides, com un actiu. Tenim encara un dret perquè és possible que s'hagi de reintegrar aquesta subvenció en el cas de que no es compleixin les condicions per les quals s'han rebut. I hi hauria el segon moment, que seria quan aquestes subvencions o transferències passen a tenir el caràcter de no reintegrables i en aquest cas ja passaríem a comptabilitzar-la com una despesa financera. Despesa financera que pot tenir dos moments. Pot tenir un moment en què si durant un exercici comptable nosaltres ens hem de donar una despesa perquè s'han complert totes les condicions perquè el beneficiari rebi aquests fons i en aquest cas imputaríem directament una despesa en el compte de pèrdues i guanys, però també podria ser que quan tanquem l'exercici comptable nosaltres sabem que el beneficiari està realitzant l'activitat, per tant hi ha un grau d'execució de l'activitat o inversió per a la qual se li han transferit els fons, però encara queden algunes condicions pendents de compliment i per tant encara no ens podem registrar una obligació cap a aquest beneficiari, però sí que el pla pel principi de meritació ens diu que hem de registrar una provisió. Vale? I per últim també, com dèiem, la diferència entre el registre comptable i el pressupostari que farà que en alguns casos tinguem subvencions concedides que no seran despesa pressupostària de l'exercici i si seran despesa comptable, o també podria ser a l'inrevés, tenim despeses pressupostàries que encara no són comptables i veurem això com ho defineix el pla. Vale? Llavors, com us comentava, ja no repetiré, però la importància entre definir si una subvenció és reintegrable o no reintegrable per l'òrgan concedent i el pla ens defineix i ens explica quan hem d'entendre que aquestes subvencions o transferències que hem concedit tenen el caràcter de no reintegrables i ens diu que és quan existeix una resolució de concessió a favor de l'entitat o document administratiu anàleg i diu que es té constància que s'han complert les condicions establertes per a la seva percepció i no hi ha dubtes raonables sobre el compliment d'aquestes. Vale? Llavors, com us havia comentat, mentre existeixen aquests dubtes raonables, tenim una subvenció amb caràcter reintegrable i, per tant, tenim un actiu financer a curt o llarg termini en funció del període d'execució de l'activitat a subvencionar i la contrapartida serien altres creditors no pressupostaris. Podrien ser creditors pressupostaris en el cas, per exemple, de que s'hagin fet bestretes o anticips, que, com sabeu, una bestreta o un anticip és una despesa pressupostària que no una despesa comptable. Vale? Llavors, imputació a despesa per subvencions i transferències només en el cas de que ja esdevinguin no reintegrables i, per tant, compleixen les condicions que comentàvem abans i, per tant, ja ens registrarem la despesa en el compte de pèrdues i guanys amb el corresponent registre del creditor, que pot ser, en aquest cas, per obligacions reconegudes en el compte 400 quan, a més, sigui despesa pressupostària o en un compte d'altres creditors no pressupostaris quan encara no s'hagi dictat l'acte administratiu de reconeixement de l'obligació. Quan imputem despeses a tancament de l'exercici comptable de subvencions i transferències,
per a les quals encara queda alguna condició pendent de realitzar de les condicions per a ser beneficiari és quan us deia que hem de fer una provisió. I el pla comptable ens diu que aquestes provisions es poden fer d'acord amb un històric, per exemple, del que es considera de grau d'execució de les subvencions concedides per a les entitats, molt important, especialment en aquelles entitats que bàsicament la seva activitat principal és concedir subvencions. I per tant, nosaltres sempre insistim que en la mesura del possible s'hauria de tenir una execució a tancament d'exercici per poder fer aquesta provisió de la forma més raonable possible. Vale. I per últim, quan passem de les subvencions de caràcter de reintegrables a no reintegrables, evidentment haurem de donar de baixa els actius financers per aquests drets, per aquelles subvencions que consideraven reintegrables, i en el cas que haguéssim registrat una provisió, quan ens registrem l'obligació al pressupost, tindrem simplement un moviment d'una baixa de la provisió que havíem dotat amb la corresponent abonament al compte de creditors per obligacions reconegudes. Llavors, què passa amb les subvencions rebudes? Pues, evidentment, els conceptes de reintegrable i no reintegrable, una mica adaptats al que seria el beneficiari d'aquestes subvencions o transferències, però ve a dir el mateix. Mentre tu consideris que una subvenció té el caràcter de reintegrable, és a dir, tinc la resolució de concessió de la subvenció, però encara no he començat a executar l'activitat, encara hi ha un risc de que aquella subvenció, si no realitzo l'activitat per a la qual se m'ha donat, l'hauré de reintegrar a l'administració o a l'ens concedent, ho registraré sempre com passiu financer amb l'entitat concedent. I llavors, quan esdevé no reintegrable? Pues ens diu el pla que és quan existeix un acord individualitzat de concessió a favor de l'entitat, s'han complert les condicions establertes per a la seva concessió i no existeixen dubtes raonables sobre la seva percepció. S'han de reunir aquests tres requisits per poder considerar que una subvenció és no reintegrable amb el corresponent assentament, que anirem veient que aquí sí que va més enllà i hem d'anar a mirar per què vam rebre aquesta subvenció o transferència. Llavors, mentre existeixin dubtes sobre el compliment de les condicions de la subvenció, com hem dit, registrarem un passiu financer, ja sigui a llarg o a curt termini, en funció de si l'activitat o la inversió que hem d'executar és en el termini d'un any o s'estén a exercicis futurs. Llavors, he volgut remarcar el fet que nosaltres registrarem un dret pendent de cobrament amb el corresponent passiu financer quan tinguem la concessió de la subvenció. No és suficient acords de govern, no són suficients contractes programes ni qualsevol altre acord que no suposi a l'acte administratiu que dona dret a rebre aquesta subvenció. Vale? És molt important. Vale? Llavors, evidentment, podem tenir, com ens passava abans, que si ens concedeixen una bestreta, podria ser que jo tingués un ingrés pressupostari abans de que tinguéssim l'ingrés comptable, i això suposaria un càrrec al compte 430 de deutors per drets reconeguts. Aquesta és la principal diferència amb les entitats que porten pla de comptabilitat de l'empresa o les que porten el pla públic, que s'ha de fer i s'ha de tenir present aquesta distinció, perquè com bé comentava l'Ivan abans, el compte 430, igual que el 400, en la comptabilitat pública sí que són molt rellevants i s'han de registrar en el moment que toca. Vale? Llavors, pel que fa a la imputació a ingrés de subvencions i transferències, un cop aquestes ja no són reintegrables, doncs el pla ens diu que, llevat algunes excepcions i per norma general, per tant, aquestes s'imputen al patrimoni net de l'entitat i s'imputaran al compte de resultats en funció d'una base sistemàtica i racional
que lligui aquest ingrés per subvenció a la despesa subvencionada. Llavors, evidentment, això que així d'entrada queda una, sembla una mica complicat d'entendre, no és més que anar a mirar per què hem rebut aquella subvenció o aquella transferència i, evidentment, aplicar-la en el moment en què tenim la despesa que està finançant. Vale? Llavors, també volia recalcar, com us deia abans, que a banda del que és la norma de registre i valoració 18a del pla de comptabilitat, cal tenir en compte, per exemple, el tractament de les transferències i subvencions rebudes per al funcionament de les, de l'entitat. I aquestes tenen una limitació que ve establerta cada any a la llei de pressupostos i que jo crec que la majoria de vosaltres ja coneixeu. Fins ara l'article 12.3, aquest any ens han canviat l'article i a vegades encara hi pensem, és l'article 13.3, i el que ens diu és que les transferències corrents rebudes per les entitats només es poden aplicar al compte de resultats en la mesura necessària per equilibrar-lo sense tenir en compte provisions, amortitzacions, variacions d'existències i altres conceptes que no siguin pressupostaris. És a dir, les transferències corrents que reben les nostres entitats només poden ser aplicades per a finançar despesa corrent pressupostària. Vale? I això és important perquè, entre tant, és a dir, per norma general, una entitat nostra que rep transferències corrents mai hauria de tenir beneficis, llevat algunes excepcions. Vale? I, per tant, sempre el sobrant d'aquestes transferències corrents o de capital rebudes haurien de constar en un compte a curt termini, que en concret és el que sempre us diem és el de deutes transformades en subvencions a curt termini. Vale? Llavors, quan considerem que les transferències que rebem les podem aplicar a resultats perquè ja hem executat l'activitat per a la qual les hem rebut, ens donarem un ingrés comptable i, evidentment, ens donarem de baixa el passiu financer que ens havíem registrat mentre eren reintegrables. Important també el fet d'aquelles al registre comptable de les que fan les entitats que rebeu fons bàsicament per a la concessió de subvencions a tercers. Per nosaltres, i malgrat evidentment la norma de registre és una norma general i per tant no inclou tots els casos, considerem que aquestes subvencions i transferències que es reben per donar subvencions a tercers no passen mai pel patrimoni net de l'entitat. Entenem que quan passen a ser no reintegrables és quan l'entitat es donarà el corresponent ingrés perquè es donarà també la corresponent despesa perquè serà també no reintegrable les que han concedit als tercers. Vale? Això, bueno, és una nota que us faig dirigida especialment a aquelles entitats que bàsicament es dediquen a rebre subvencions i automàticament a donar aquests fons a tercers. Vale. Llavors, com us deia, què passa amb l'òrgan beneficiari d'aquestes transferències i subvencions? Que ha de mirar per què ha rebut aquesta transferència o aquesta subvenció per saber quan s'ha d'imputar al compte de resultats aquests fons. I llavors, el pla ens va definint, doncs ens diu, si ho has rebut per al finançament de despeses, l'imputaràs al compte de resultats en funció de la despesa que ha finançat. Per tant, aquí, evidentment, jo us deia, tenim la restricció de la llei de pressupostos, de que per norma general això significaria que no ens podem donar un benefici comptable si rebem transferències corrents, però a més és que de fet la norma de registre i valoració pues, de fet ja ho diu així, perquè diu que s'imputa el resultat en el mateix exercici en què es meriten les despeses que s'estan finançant. I com us he dit, com que la llei de pressupostos ens diu que les transferències corrents només es poden aplicar per cobrir despesa pressupostària, pues, al cap i a la fi és aplicar la norma, però bueno, volia una mica lligar-ho amb el tema del pressupost. Quan són finançament d'actius, doncs el pla diu que tu aplicaràs la transferència o la subvenció rebuda en funció de la despesa que et dones per l'amortització d'aquests béns. L'amortització o, en el seu cas, en actius
que no s'amortitzin seria, ens donaríem l'ingrés per la subvenció en el moment que fem la baixa de l'immobilitzat. Igual que si hem de fer un deteriorament, ens donarem també a l'ingrés de la subvenció en el moment que deteriorem aquell actiu, perquè de fet la norma de registre i valoració de l'immobilitzat ens fa després recalcular l'amortització i acabaria sent el que comentaven en funció de la vida útil dels elements i sempre i quan aquests s'amortitzin. La novetat, finançament per cancel·lar passius. Com us ha comentat l'Ivan, és una de les diferències que hem volgut introduir amb el Pla Marc del 2010, que bàsicament és quan rebem una transferència o una subvenció per a cobrir deutes que no estiguin lligats amb un finançament específic, que ara us explico què vol dir això, ho considerarem com una aportació al patrimoni de l'entitat. I bàsicament perquè ens havia passat algun cop que era estrany imputar transferències o subvencions per cancel·lar endeutament, perquè això suposava que aquella entitat aquell any tenia un benefici comptable quan l'únic que havia fet era cancel·lar un endeutament. Llavors, Si bé és una novetat en el contingut i el text de la norma de registre i valoració, també us haig de dir que en el pla del 2010 de l'Estat, si aneu a mirar el que seria la descripció del compte 100 de patrimoni, de fet ja preveu un compte per aportacions de socis per compensar pèrdues o per assumpció de deutes. Per tant, el que sí que hem volgut és posar-ho al text del que és la norma de registre i valoració, però creiem que tampoc no hem inventat res nou. I llavors, què passa? Que quan rebem endeutament, quan rebem una transferència o una subvenció per al finançament d'endeutament, però aquest endeutament anava lligat al finançament, per exemple, d'un actiu, el que ens diu el pla és que en aquest cas aplicaràs la subvenció al mateix ritme del que t'apliques la despesa per aquella inversió finançada. És a dir, no en funció de l'amortització de l'endeutament, sinó en funció, en aquest cas, per exemple, de l'amortització del bé que vas comprar amb aquell endeutament. Vale, i això, aquesta és la diferència que també diu aquest apartat de la norma de registre i valoració. L'altra novetat, el finançament per compensar pèrdues d'exercicis anteriors, que com us deia, crec que el pla de l'Estat ho preveia, però no a la norma de registre i valoració, i per la mateixa casuística que explicava abans, la importància de que quedava una mica estrany registrar-se un benefici en un exercici bàsicament perquè s'havien rebut uns fons per a compensar pèrdues d'exercicis anteriors. Llavors, considerem que estaria millor per presentar la imatge fidel de l'entitat que directament s'imputi al patrimoni. I important també que les subvencions i transferències que es donen per l'entitat propietària, en aquest cas per la majoria de les nostres entitats seria les que es donen per part de la Generalitat, en el moment de creació de l'entitat o per assumpció de noves competències, aquestes són les úniques transferències o subvencions que van directament al patrimoni net de l'entitat i, per tant, no als comptes del subgrup 13, sinó un compte del subgrup 100. Anirien aportacions al fons patrimonial de l'entitat i, per tant, quedarien com aquestes aportacions de socis, amb el que significaria que l'entitat concedent, en aquest cas la Generalitat, tindria un actiu financer com si fos una inversió financera en les seves entitats. Vale? Però només en aquests casos. En la resta de casos hem de registrar transferències i subvencions d'acord amb la despesa o despesa activitat o inversió que financen aquestes transferències o subvencions. Vale? Llavors, us he volgut posar en aquestes slides que, com ha dit l'Ivan, us penjaran i podreu consultar una mica perquè tingueu la xuleta de quins són els assentaments que s'han de fer al llarg de tota la vida d'una subvenció. Important per a aquells que fins ara no aplicàveu o el Pla General del 2007 o aquells que us havíem dit que, malgrat tenir el pla públic, comencéssiu a aplicar les normes de registre i valoració del Pla Marc de l'Estat,
dir-vos que en el registre comptable de subvencions i transferències és un dels, dels grups que ens fan sortir els grups 8 i 9, famosos del nou pla, i que bàsicament el que fan és recollir el registre d'aquells canvis en el patrimoni que suposen un increment patrimonial o una reducció patrimonial en l'exercici, però sense passar pel compte de resultats. Vale? I que bàsicament el que ens permet és després elaborar el nou estat de l'estat de canvis en el patrimoni net. Vale? Bueno. No entraré en cada un dels assentaments perquè no, crec que no és necessari, però si algú té interès o té alguna pregunta en concret, després em podeu preguntar el que considereu. Vale. Llavors, què passa pressupostàriament? Pues bueno, pressupostàriament nosaltres ens registrarem, i això és molt important, ens registrarem pressupostàriament el reconeixement de l'ingrés quan tinguem l'entrada de l'actiu, és a dir, a caixa. Quan nosaltres rebem a caixa l'import de la subvenció, ens registrarem només pressupostàriament a un ingrés pressupostari de transferències o subvencions, o quan coneguem que a l'òrgan concedent s'ha registrat la corresponent obligació en favor nostre. Vale? Mai en altre moment. És a dir, jo podré tenir un ingrés comptable, però no em registraré l'ingrés pressupostari de subvencions o transferències fins que el meu òrgan concedent, que diguem que en aquest cas és el que mana pel que fa a la informació comptable, s'hagi registrat la corresponent obligació cap a mi. Vale? I per tant, hagi dictat el corresponent acte administratiu. I, si jo conec que, per exemple, la Generalitat s'ha reconegut una obligació al meu favor, jo podré registrar a la meva liquidació un dret pressupostari d'aquesta transferència, d'aquesta subvenció, independentment de quan em pagui. Vale? Però si no tinc aquest coneixement, m'hauré d'esperar a tenir l'entrada a caixa per poder registrar-lo pressupostàriament. Vale. Llavors, amb això crec que explicàvem una mica el que era la famosa norma de risc i valoració 18a, llavors, informar-vos que jo crec que no ha modificat tant per aquelles entitats que ja veníeu aplicant el pla del 2007, o com us deia, aquelles que apliqueu també el pla local actualment, o les que aplicàveu al pla de la Generalitat proseguint les normes de registre i valoració del pla del 2010, pla marc de l'Estat. Però amb aquesta nova ordre i amb aquest redactat que li hem fet a la norma de registre i valoració 18a del nostre pla, sí que quedaria, al meu entendre, quedarien derogades l'apartat de la instrucció conjunta de 15 de juliol del 2009 que fa de la Direcció General de Pressupostos, Direcció General de Patrimoni, de la Intervenció General, pel que fa al tema de transferències i subvencions, no pel que fa a la resta fins que no desenvolupem una nova instrucció. I, evidentment, ja no haurem de recórrer a l'ordre 733-2010, que molt de vosaltres, els que apliqueu el pla privat, encara en feu menció als vostres comptes, que bàsicament venia a distingir el que eren les aportacions o subvencions rebudes que s'havien de distingir entre si eren d'interès general o no. Vale? Per mi, amb la nova redacció d'aquest pla, això queda superat. Llavors, igual que ens passa amb el tema de les transferències i les subvencions, tenim una altra operació que és molt típica en el sector públic i que, evidentment, en el pla del 2007 de l'empresa privada no està regulat, que és la norma de registre i valoració 19a sobre adscripcions i cessions de béns. Aquesta norma, per mi, té molt sentit si bàsicament anem a veure la definició d'actiu que fa el pla de comptabilitat. I és que quan ens defineix els actius no ens diu aquells que siguin propietats d'una entitat, sinó que ens diu que són tots aquells béns, drets o altres recursos que una entitat té i que controla econòmicament, independentment de qui sigui la propietat. És igual que ens passa amb els arrendaments financers, doncs aquesta norma de registre i valoració va molt lligada amb aquesta definició d'actiu, perquè malgrat
aquells béns o drets que ens cedeixen o que escrivim no són normalment, bueno, no són propietat nostra, sí que els, com que els estem controlant econòmicament per l'empresa. I recordeu que amb el pla públic parlem d'actius sempre que aquests puguin generar rendiments econòmics o potencial del servei, és important, perquè si no moltes entitats potser no haurien de registrar cap actiu, pues, ens afecta molt amb la que seria aquesta norma. Llavors, evidentment, ens defineix la norma de registre i valoració 19a el que seria una adscripció o una cessió de béns, i ens diu que és, són aquelles operacions mitjançant les quals ens transfereixen gratuïtament actius d'una entitat pública a una altra, pública o privada, amb una finalitat determinada, amb la qual si no es complís aquesta finalitat determinada s'hauria de revertir aquest bé. Per tant, si podem fer, perquè ara ja veurem com es registren aquestes operacions, però de fet només amb la definició ja podem veure que s'assembla bastant a el que és una transferència o una subvenció, però en aquest cas parlem d'una transferència en espècie. Vale? Llavors, important que el pla ens fa la distinció entre el que és una adscripció i el que és una cessió. Les adscripcions s'entenen que són aquelles operacions que transfereixen gratuïtament actius del que seria l'entitat dominant a les seves dependents i, per tant, de la mare a les seves filles, perquè ens entenguem, la Generalitat a les seves entitats o aquelles entitats que, que escriuen béns en aquelles entitats que hi participen de forma directa. O també parlem d'adscripcions entre organismes dependents d'una mateixa administració pública, per tant, entre germanes també entenem que és una adscripció. I les altres cessions gratuïtes, doncs, bueno, són totes aquelles que es fan per entitats públiques, ja sigui a altres entitats entre les quals no existeix relació de dependència o entre entitats que hi poden estar vinculades però que no depenen d'una mateixa entitat pública. Vale? Per tant, suposem d'una entitat de la Generalitat a una que depèn de l'administració local o a una entitat privada. Vale? És important distingir el que són adscripcions d'altres cessions, igual que la importància de distingir i tenir en compte quin és el termini pel qual es fan les adscripcions i les cessions d'aquests béns, perquè en funció d'això tindrem una diferència en el registre comptable i en la valoració d'aquests béns o drets que ens cedeixen. Vale? Llavors el pla que ens diu, bueno, pues que aquestes normes, bueno, la norma de registre i valoració, hem d'atendre el que diu la norma 18a de transferències i subvencions, perquè com us he dit al final realment ens estan donant una subvenció en espècie, perquè en el cas de que no apliquem aquell bé que hem rebut en adscripció o en cessió a la finalitat pel qual sense donat aquell bé, l'hauríem de revertir evidentment a l'entitat que n'és propietària. Llavors, quan parlem d'adscripcions, però només les adscripcions que es fan entre la mare i les filles, és a dir, quan existeix relació de dependència, hem de distingir si es fa per un període indeterminat o similar a la vida útil del bé, i en aquest cas el pla ens diu, si ens anem a la norma de registre i valoració 18, ens diu que l'entitat cedent el que s'ha de registrar és una baixa comptable del bé per la seva totalitat, i com a contrapartida es donarà una inversió financera que té en la seva entitat dependent, i això es farà pel valor raonable del bé entregat. L'entitat beneficiària que farà, pues es donarà d'alta, registrarà una alta de l'immobilitzat en funció de la naturalesa del bé que rep, i la contrapartida serà una aportació patrimonial, entenent que es fa en el moment de constitució o per assumpció de noves competències, i també es farà evidentment pel valor raonable. Les dues pel valor raonable, per què? Pues perquè quan et dones d'alta una inversió financera, si ens anem a la norma de registre i valoració 8a, que és la que regula els actius financers, sempre ens parla de que les inversions en entitats del grup es fan a cost, i aquest cost respon al valor raonable de la contraprestació entregada.
vegada i perquè quan donem d'alta un immobilitzat, la norma de registre de valoració també ens diu que es fa, el registre comptable es fa per valor raonable i evidentment en principi entre, entre entitats dependents no s'haurien de generar diferències en els registres comptables derivats d'aquestes operacions. Què passa quan la cessió o quan en aquest cas l'inscripció es fa per un període inferior a la vida útil del bé? Doncs bé, l'entitat cedent s'ha de registrar un deteriorament de l'actiu i com a contrapartida es donarà una inversió financera i també es farà per valor raonable del dret d'ús i per tant haurem d'anar a mirar quin és el termini per qual es cedeix. I també us haig de dir que normalment per aquest valor raonable se sol agafar, si no es té una millor valoració, la dotació a l'amortització dels anys de cessió. I l'entitat beneficiària registrarà un immobilitzat intangible amb una contrapartida amb una aportació patrimonial i també, evidentment, pel valor raonable del dret d'ús. Vale. Llavors, què passa en el cas que es facin adscripcions i cessions? Adscripcions quan són entre entitats germanes, per tant no hi ha relació de dependència, o bé quan es fan cessions a altres entitats, ja siguin entitats privades o entitats públiques, però no dependents de la mateixa administració. Doncs en aquest cas igual hem de distingir el període pel qual es fa aquesta cessió, si és un període indefinit o similar a la vida, a la vida útil de l'actiu, entenem per indefinit perquè molts cops els documents que es fan d'aquestes adscripcions, d'aquestes cessions, no sempre identifiquen un termini, sinó que venen a dir que cedeixo aquest bé per fer aquesta activitat i no es posa un termini, doncs en aquest cas estaríem en un període indefinit. Entenem que mentre l'entitat a la qual se li ha cedit o ha escrit un bé, mentre es faci aquella activitat, podrà gaudir d'aquell bé. Llavors, l'entitat cedent, en aquest cas, es registrarà una baixa comptable i la contrapartida, en aquest cas, serà una despesa de subvencions. Vale? I això es farà pel valor net comptable, a diferència del que veiem abans, a l'anterior transparència, que ho feien pel valor raonable en el cas de que siguin entitats amb dependència, en aquest cas es fa pel valor net comptable. Evidentment, perquè en el moment en què una entitat es dona de baixa un actiu perquè l'estem cedint, si el féssim fer a valor raonable, li estaríem fent, en molts casos, registrar-se més pèrdua per subvencions, quan en realitat l'únic que fa és entregar aquell bé i estaríem castigant el seu compte de resultats sense que sigui necessari. Per què? Perquè l'entitat beneficiària, que es registrarà un immobilitzat material en funció de la naturalesa del bé i que es registrarà com a contrapartida una subvenció de capital, la qual anirà registrant i imputant els resultats en funció del que hem comentat abans, la norma de registre i valoració. Aquesta s'ho registrarà per valor raonable, perquè és el que diu la norma de registre i valoració de l'immobilitzat. Però com que no hi ha relació de dependència, en aquest cas no hi ha problema entre que el valor de l'entitat cedent que es dona de baixa al bé sigui diferent a l'entitat que es registra aquest element. I què passa quan el període de cessió és inferior a la vida útil de l'actiu? Doncs bé, l'entitat concedent registrarà un deteriorament de l'element d'immobilitzat que s'està cedint, amb la corresponent contrapartida, que serà una despesa de naturalesa de subvenció, i aquesta es farà pel valor comptable, i com us he posat, normalment s'agafa com a valor l'amortització del període de cessió, i l'entitat beneficiària registrarà un immobilitzat intangible, també amb una contrapartida, amb una subvenció de capital, pel valor raonable d'aquest dret d'ús. Evidentment, aquests registres comptables són molt importants perquè ens hem trobat moltes entitats que la seva activitat principal era explotar unes infraestructures que no constaven registrades pel simple fet de que la propietat no era d'aquesta entitat. Clar, realment això no mostra la imatge fidel d'uns comptes
perquè sembla que no sabem que estem explotant. Vale? Llavors, important això, important la informació que s'ha d'incloure a la memòria d'aquestes sessions i inscripcions que després l'Ivan també us explicarà millor, però bueno, és important que sapigueu que s'ha de donar informació de totes aquestes aquests béns que tenim al nostre actiu i que no són nostres i els tenim els explotem o controlem econòmicament derivat d'un acord o d'un document administratiu. També recordar-vos que en el sector públic, en concret a la Generalitat, el Real Decret Legislatiu 2002 de 24 de desembre, que aprova el 3 reforç de la Llei de Patrimoni de la Generalitat, diu que entre administracions públiques és suficient un document administratiu per a fer cessions o inscripcions de béns, és a dir, no cal tenir pues una escriptura pública, seria suficient amb un document administratiu, que això ja s'encarrega la Direcció General de Patrimoni. I ja està. Molt bé. Bueno, en relació a aquestes dues normes, 18a i 19a, alguna pregunta? Ara no sé si tenim el micro per aquí. Aquí al francès. Allà n'hi ha una i allà al fons una altra. Sí, respecte a inscripcions de béns immobles, el cas d'una cessió o adscripció d'un edifici d'un consorci depenent de la Generalitat a una universitat catalana, s'entén que és adscripció, suposo? O podria ser cessió? No, en aquest cas seria una cessió. Perquè hi ha l'autonomia universitària i no depèn perquè, de la Generalitat. Perquè sí, s'entén que les universitats no depenen de la Generalitat. Així seria. Respecte a la norma 18a, l'últim que s'ha explicat, l'últim de les subvencions que s'han d'imputar pressupostàriament d'acord amb el criteri de caixa, on es cobren, com afecta això el càlcul del romanent? S'ha d'aplicar el criteri financer o el pressupostari en aquesta part d'ingrés? Bueno, en el càlcul del romanent de tesoreria, si són entitats que no apliquen el pla públic, continuarem fent servir el càlcul que establim nosaltres amb la fórmula específica. Totes les entitats que apliquin el pla públic, evidentment, és que ja li sortirà el càlcul del romanent d'acord amb el pla públic i, per tant, el càlcul serà en funció de la liquidació del pressupost. I, per tant, no et sortirà un ingrés, és a dir, un ingrés no pressupostari, no el tindràs en compte. Hi ha un aspecte per complementar. El criteri de caixa és així, però també parla de l'obligació reconeguda quan l'ens que t'ho dona ha reconegut, que tu reconeixes el dret quan l'ens que et dona aquesta subvenció ha reconegut l'obligació. Llavors sí que el que establim i diem a les entitats que han de verificar d'allà on et ve la transferència normalment la Generalitat i demanar l'obligació reconeguda que ha fet la Generalitat per tu reconèixer el teu dret. És a dir, el fet de que la norma només estableixi el principi de caixa i deixi com a residual o es pugui entendre com a residual el reconeixement de l'obligació, tu tens la informació, almenys la teva mare té la informació si ha reconegut aquesta obligació. Per tant, llavors sí que ja tindries incorporat a la teva comptabilitat un dret reconegut, l'hagis cobrat o no, perquè la teva administració t'ha incorporat, ha reconegut aquesta obligació abans d'acabar l'exercici. Això ho recomanem a les entitats perquè trobem moltes diferències i això, sobretot les que esteu en el SEC, perquè és un dels ajustos que hem de fer, hem de verificar si l'ingrés que diu un és igual que la despesa que diu l'altre. I la veritat és que de vegades hi ha ajustos molt significatius en el tractament del reconeixement de l'obligació al pressupost de la Generalitat, que té molta diferència amb el dret pressupostari reconegut per l'entitat. Hi havia una altra pregunta. Una pregunta. Arrel de la situació que hem viscut darrerament amb la Generalitat, que ha anat venent patrimoni, ens trobem, per exemple, nosaltres que tenim cedit les oficines on estem treballant, que eren propietat del departament al qual estàvem adscrits, per tant ho teníem enregistrat com a un patrimoni material, o sigui, immobilitzat material. Entenent la norma aquesta de valoració, hauria de considerar-se ara com un immobilitzat intangible, perquè ja no estem adscrits al departament que ens ho va cedir,
entenc jo, però és que a més aquest local deixa de ser de la Generalitat. Llavors, aquí tinc una dualitat, ho hem de considerar com? No sé si m'explico. Bueno, el fet que no estigueu escrits al mateix departament, sí. Això per mi no em faria canviar el registre, continuar sent una inscripció i continuar sent de la Generalitat cap a una entitat dependent. Amb això no hi ha problema. Evidentment, des del moment en què es ven un edifici i, per tant, d'un termini indefinit passa a una cessió amb un termini, entenc, definit, hauria de ser com a molt el període del contracte que es tingui de lloguer d'aquest edifici. S'hauria de fer una reclassificació. Llavors, ara hauríeu de reclassificar de l'immobilitzat material a l'intangible i, evidentment, donar de baixa la part del valor que us haguéssiu registrat que no correspongui al termini pel qual teniu escrit les vostres oficines. L'impacte que tindreu igualment és nul, perquè tindreu una pèrdua de l'immobilitzat, però a la vegada us donareu el registre de la subvenció i llavors l'únic que teniu és l'efecte a l'actiu d'una reclassificació de l'immobilitzat material a l'intangible. Aquí ho mateix també ells. Teniu patent la formalització de l'inscripció per estatuts, perquè sou entitat minoritària, ja ho sabeu, i si quedeu adscrits a la Generalitat heu de formalitzar l'aprovació dels nous estatuts conforme quedeu adscrits formalment a la Generalitat, perquè això també ens porta problemes amb interpretació de la norma, perquè sou Generalitat però no ho sou ben bé, perquè sou minoritaris. Per tant, recomanar, amb la resposta de la IMA, que ha d'anar acompanyada de l'aprovació formal de l'adscripció de l'IEMET a la Generalitat, perquè a data d'avui, com altres consorcis, no ho tenim encara formalitzat. Sí, ho sabem, però això també de vegades ens fa dir aquesta entitat és de la Generalitat, no ho és. Vosaltres compliu els requisits per ser-ho, però falta la formalització de l'adscripció. Sí, aquí. Soc de l'Hospital de Sant Pau. Tenim la peculiaritat que som del sector de fundacions, seguim la llei, el pla de comptes de fundacions, però també fem la liquidació pressupostària pública a través de l'antic pla de comptes. Aleshores, nosaltres, o jo concretament, tinc el dubte de, abans quan heu mencionat que hi ha entitats del sector sanitari que estarien excloses i poden seguir lògicament el seu pla de comptable, en el nostre cas el de fundacions. Entenem que hem de continuar també utilitzant la liquidació mensual que fem de la liquidació del pressupost públic, perquè estem dintre del SEC també i estem complint l'autonomia de gestió, i per tant ens afecta també aquests terminis, en tot cas abans fins al 30 d'abril, ara fins al 31 de març, suposo que també haurem de complir. Formulació. Aprovació 30 de juny. D'acord. I en el cas de les comptes anuals, entenem que aquests nous quadres, d'alguna manera nosaltres als principis els estaven complint, o no sé fins a quin punt ens pot afectar. No? El fet de portar de forma paral·lela aquests dos, diguem, els plans de comptes, encara que formalment, oficialment, de rendir comptes al patronat, encara que també d'alguna manera també directe al sector públic. No? Això veure, és el dubte que ens... Es pregunta diverses coses. Sí, una, sí. Els fitxers del SEC, com sempre, sí. No ha canviat la mateixa periodicitat, a menys que rebeu instruccions que normalment són instruccions que us demanem més coses, no? Però el calendari i el contingut de la informació no té res a veure amb el pla comptable, és a dir, és un tema de normativa d'estabilitat que us anirem demanant si es modifica. Val? Això no canvia. Segona, sou una fundació, queda clar que porteu el pla de fundacions, com sempre, amb el contingut que us diu el pla i amb el que reteu al patronat. I tercera, sí, heu d'incorporar tota la informació pressupostària per formar part del sector públic de la Generalitat, com he dit quan hem parlat de l'article 5 de l'ordre. Aquesta informació l'heu d'incloure, és a dir, heu de presentar la informació tal qual us surt del pla de fundacions i a més un apartat, allà on vulgueu, de la memòria, que ha d'estar inclòs els comptes anuals amb aquesta informació pressupostària, que ara l'explicarem una miqueta més en detall. Això ho coneix el Departament de Justícia i el Patronat. Vosaltres reteu informació a la finestra única o a l'aplicatiu i ells ja tenen
el sistema d'informació preparat, perquè aquelles que sou sector públic saben perfectament que, a més, afegiu dintre de la vostra informació la relativa a la part pressupostària. En relació a aquesta, de moment, ja us hem dit que no modifica, la modificarem. Està en revisió les instruccions del 2009, les volem millorar, les volem canviar, i ja us les notificarem quan sigui així, esperem que sigui properament, però tampoc ara us podem dir, amb la situació en què estem, quin calendari tenim previst o podem assolir per fer aquesta modificació. Però mentrestant, com sempre, informació pressupostària com la que anàveu retent. I després, sobre una qüestió que has comentat abans, Ivan, que era que aquest any passat no vam poder complir la majoria d'entitats els terminis establerts, bueno, penso que també va ser també per una qüestió de coordinació, possiblement també amb la intervenció, perquè ens demanaven lògicament un informe previ, o sigui, l'informe d'auditoria, de fet, és l'informe que prèviament ha de donar el vistiplau a la intervenció. No? Això generalment ha generat uns petits problemes i que entenc que aquest any, doncs, per poder complir aquest termini, anirem tots una mica més... I tant. Més coordinats. Ara hem ampliat 2 mesos, és cert, les auditories ens enganxen a tots, perquè les empreses, per molt d'hora que tanqueu les grans, tanqueu al febrer, potser a principis de març, llavors arriben els auditors i després la intervenció fem la supervisió. Llavors tot això es va sumant. Som conscients, Justament aquesta ampliació dels 2 mesos era per ajudar que les entitats tinguessin temps d'acabar i que la intervenció també tingués aquest marge per fer la supervisió. Aquí sí que, si parlem amb els auditors, nosaltres ja contactem amb ells, però també els demanem una mica més de planificació, perquè molts cops ens truquen dient és que la setmana que ve ja aprovem comptes i hauríeu de fer la supervisió. Clar, en una setmana també la intervenció som els que som i hem d'agendar o córrer perquè l'auditor ha avisat a última hora que ja té el treball fet. No? Ens queda, tot això de la supervisió portem 2 anys, som novatos i estem acabant de... Jo crec que ara el tercer any ja estem més acoplats amb les firmes d'auditoria, elles ja entenen més la dinàmica del treball i les previsions i les planificacions, almenys el sector no salut, estan sortint molt millor que altres anys. No sé, en el sector salut si... No, perdona, amb la supervisió d'auditoria, com sabeu, també es fa un mínim de 3 reunions amb els auditors, no esperem al final. Llavors, ja ho anem seguint. No és... Però també enguany, per exemple, hem tingut algun problema de tipus formal, que l'òrgan de govern de l'entitat no s'ha pogut... Ho teníem tot, supervisat, etcètera, consensuat i tancat, però formalment hem tingut alguna entitat que no estaven aprovats els comptes, que s'acaben d'aprovar per... problema de gent des dels consells, etc. És a dir, que això ho siguem tots conscients perquè jo vaig pressionar bastant, inclús fa poc que hi va haver l'aprovació i quasi se me n'anaven sense que ho aprovessin, per l'amor de Déu. Faig una mica de caricatura, però ens pot passar. Sabent aquest calendari, mirem d'anticipar-nos, perquè ja no us explico el que de vegades ens ha passat amb entitats supergrans, que la intervenció no és aquesta planificació que he dit, que en general amb les empreses funciona bé, que és que a lo millor tens la memòria després de que ja tu l'has hagut d'informar gairebé. Per tant, entre tots, sabent el calendari, avancem al màxim. Gràcies. Us volia... Em sentiu? Sí. Us volia fer una consulta respecte als ingressos que heu dit que a nivell pressupostari havien d'estar l'obligació reconeguda per l'ens que ens transfereix la transferència. A vegades, o sigui, nosaltres almenys fem un conveni primer i després, quan ja està signat el conveni, és quan ells reconeixen obligacions. El conveni, per procediment que té quantitat d'informes, igual el tenim el mes de juliol. Vol dir que jo no reconeixo cap dret i vaig reconeixent despeses? Bueno, no. El pla preveu, primer, jo crec que el més important és que a final d'any lliguem el que s'ha reconegut l'ens concedent i nosaltres no ens reconeguem més drets del que s'ha reconegut en aquest cas el SOC.
però també és veritat que el pla diu que si tu tens un pla, igual que ens passa amb algunes entitats que reben, la transferència la reben en principi per mensualitats. El pla preveu que tu puguis registrar dins del marc aquest del programa que tens, sempre aplicant el principi de prudència, però sí que sí, exacte, tu podries anar mensualment registrant però a final d'any, sobretot, sí. Sí, sí, sí. Però el pla ho preveu, eh? Sí, sí. Clar, en aquest cas, clar, són transferències que difícilment l'entitat no rebrà, però sí que és veritat que ens podem trobar, bueno, situacions excepcionals en què no rebem la totalitat de la transferència, però bueno, evidentment s'ha de poder, si no, no tindries evidentment crèdit per poder fer la teva activitat. Sí, sí. Algun comentari, pregunta? No? Anem a l'última. Dels convenis només una apreciació. Dels convenis sí que des d'intervenció insistim molt en que ens es gestionin amb temps i forma. Si més no, el sector salut és molt millorable. Tant amb l'ICS com amb el Departament de Salut ja n'hem parlat. És a dir, que de vegades els convenis, ja sabeu, es fan molt tard i de vegades de manera millorable. I estem treballant en aquest sentit. No depèn de la intervenció, eh? La intervenció estem, sobretot quan hi ha prèvia i quan no n'hi ha també. Estem al final de la cadena. Llavors és la programació del gestor i moltes vegades són coses recurrents amb la qual cosa, bueno, deu ser que van desbordats o el que sigui. Vale? I els convenis, insisteixo, són millorables en temps i en forma. Alguna pregunta més, comentari? Anem ara, ens queden una mica més de mitja hora, jo m'agradaria deixar 10 minuts, un quart d'hora, em sembla molt interessant les preguntes que pugueu fer, els comentaris, per tant, sempre ja teníem previst deixar-vos una mica d'uns minuts per tancar la jornada i donar-vos la paraula. En tot cas, aquest últim bloc el havíem reservat per explicar no tots els documents que inclouen el compte o la memòria dels comptes anuals de les entitats, perquè estarien molt de temps, molts són coneguts, però sí els que considerem més novedosos o més destacables als efectes de qui hagi de portar el pla de comptabilitat pública o el que hagi vingut aquí a veure quina informació de caràcter públic incorpora un pla de comptabilitat pública, doncs ho conec. Ens basarem o insistirem més en la informació de caràcter públic, la liquidació del pressupost que deixem pel final. Hi ha una primera part que anirem més ràpid per poder temps de donar-vos a la paraula. Això també s'ha explicat a la primera sessió, el contingut dels documents que integren els comptes anuals amb aquesta incorporació dels canvis de l'estat del canvi de patrimoni net i dels fluxos d'efectiu que no hi havien en l'anterior pla comptable en el cas de totes les entitats del sector públic que portin pla de comptabilitat públiques. Una informació de mínims i, per tant, l'entitat, tot i que és una memòria molt extensa, el pla realment fa un augment de demanda d'informació, inclús la part del marc conceptual indica, no?, que qualsevol lector extern ha de ser capaç d'entendre tota la informació econòmica i rellevant de l'entitat i entendre què ha passat en aquell exercici a través només de la lectura dels comptes anuals. Això ja ho hem dit dos vegades, és un recordatori, no està a l'ordre, això és llei de mesures que ens modifica l'article 81 de forma considerable perquè ens modifica el contingut del compte general i ens modifica el calendari. Això va enllaçat a la pregunta que ens feien fa un moment, 30 de juny i tots plegats, inclòs la intervenció, fer l'esforç de complir aquest termini. És a dir, que el 30 de juny pugueu haver enviat a la intervenció general a través de la plataforma els comptes anuals perquè seran penjats per primera vegada l'any que ve, al mes de juliol, en el compte general del 2017 que se presenta a la sindicatura de comptes a finals de juliol. Aquests són els punts que hem destacat. Els primers els passaré més ràpid perquè és informació més de caràcter descriptiva i pararem més a l'última part de la part dels estats de la liquidació del pressupost, que és els que continuem encara tenint moltes demandes d'informació, dubtes, aclariments, etc.
Bueno, hi ha un primer bloc, de fet això també ho tenim definit a les instruccions de l'any 2009, que ens demana unes dades generals, però aquí hem d'enumerar a l'estructura bàsica tots els nivells de càrrec polític i de càrrec de gestió, és a dir, hem d'enumerar els òrgans o les persones que formen part del màxim òrgan executiu i del màxim òrgan de govern de l'entitat. També hem d'indicar quines entitats són del grup o associades o de multigrup, per tant aquí segur que hi ha informació perquè en el grup Generalitat, la Generalitat ja és la mare del grup Generalitat. En segon lloc, hi ha tot un apartat d'informació que va molt lligat a l'activitat més pública. Aquelles entitats que tinguin concessions, concerts, sector sanitari, doncs s'ha d'escriure el concert, que estem al CatSalut en aquest cas, i fer una descripció general, però entenedora, de les principals clàusules contractades, el finançament, els imports, etc. El mateix amb convenis i els famosos contractes APPs, els contractes de col·laboració públic-privada. L'última part d'aquest slide ha quedat fora de lloc. Els comptes, la memòria, en la primera part, en un apartat tercer, demana que els òrgans que la formulen i aproven declarin expressament que, tot i que hi ha un informe d'auditoria, aquests reflecteixen la imatge fidel, la situació financera, el resultat econòmic patrimonial i liquidació del pressupost. Lògicament, si hi ha alguna excepció, com poden dir els auditors, també s'ha de fer referència a aquesta. I ara hi entrem en balanç a l'immobilitzat. Aquí lliga una mica amb el que us hem explicat. Ha d'haver-hi bastant concretada la informació de béns rebuts amb adscripció i cessió, l'import, l'amortització, les correccions. Hem d'identificar l'ens que ens ha lliurat aquest bé. S'han d'identificar també els béns de l'ús general, destinats a l'ús general. En aquest cas, com hem dit, quan aquests béns no estan registrats a la comptabilitat per les seves característiques, per la seva difícil valoració, per la seva quantitat, perquè hi ha casuístiques molt diferents amb la tipologia d'entitats que sou, s'ha d'explicar la memòria que existeixen aquests béns i que no estan valorats, però es disposa d'ells. També, pel que fa a les inversions immobiliàries, es refereix a la mateixa informació de l'immobilitzat. L'intangible fa incorporar l'explicació de garanties, litigis, situacions anàlogues, etc. I com també feia l'anterior pla, explicar la capitalització de despeses amb despeses de recerca i desenvolupament. Aquest sí que és un apartat dedicat a entitats que construeixen inversions, que fan inversions per compte d'altres, i aquest és el desglòs de la informació. Això és molt específic per a alguna entitat que es dedica a fer inversions per compte d'un altre. Però, doncs, també el pla regula l'operativa del registre i demana un apartat específic a la memòria per aquesta informació, que és la que veieu aquí, perquè moltes vegades manca, en alguns casos, quan una entitat li està fent alguna inversió amb una altra, no està explicada aquesta informació a la memòria. Ara aquí hem posat un exemple, això és un exemple il·lustratiu de l'apartat de transferències i subvencions, que això sí que modifica bastant la informació que es demana. Es demana bastanta més informació i hem tingut també moltes consultes de què hem de posar a la memòria en relació a les subvencions, tant les rebudes com les concedides. Està aquí en aquesta transparència. El primer quadre que teniu en color blau és el de les subvencions rebudes i les columnes és la informació mínima que demana el pla. Val? Llavors, hem posat dos exemples. Un que seria una transferència corrent que rep una entitat pública de la Generalitat i una entitat que rep aquesta transferència corrent, i per l'article 13.4 que deia abans la Imma, doncs hi ha una part que és reintegrable perquè és un sobrant. Val? Doncs com la informaríem a part del registre comptable dels assentaments? L'import rebut són 1.000 euros, com que és la corrent de l'any, d'exercicis anteriors no s'han rebut, hi ha un import reintegrable, suposem 100 euros, per tant els altres 900 són no reintegrables. Això ens ha de lligar amb el passiu i el patrimoni net, com dèiem abans. El passiu corrent i tindrem els 100 euros i els 900 restants el patrimoni net. També hem d'indicar l'import traspassat a resultats d'exercicis anteriors, que en aquest cas estem parlant de transferència corrent, no n'hi ha, i un compliment de les condicions, una explicació de si s'ha complert les condicions d'aquesta subvenció rebuda. En aquest cas ho hem fet senzill, s'ha complert, hauríem d'explicar que parcialment perquè hi ha una part d'excedent. Un altre exemple seria una inversió, una transferència que rebem pel finançament d'una inversió cofinançada per la Generalitat i un ajuntament, el que sigui. En aquest cas hem rebut a l'exercici 300 i 150 euros respectivament,
havíem rebut, perquè anem a suposar que és una, són aportacions plurianuals per un finançament d'una inversió plurianual, 500 i 350 euros més, no import reintegrable, per tant compleix les condicions que hem estat explicant aquest matí, hi ha un acte de concessió, s'estan donant compliment a les obligacions i no hi ha dubtes raonables que aquesta subvenció s'acabarà rebent i per tant tot l'import és no reintegrable. En aquest cas, l'import traspassat de resultat, aquí imaginem que és una, un immobilitzat material doncs, per la dotació, l'amortització, això és un exemple, doncs serien 8 i 5 euros en l'exercici X, però també hem d'informar de l'import traspassat de resultats d'exercicis anteriors, en aquest cas també com a exemple 16 i 10 euros. En aquest cas, doncs, la subvenció posaríem o indicaríem que s'està complint i per això té un caràcter no reintegrable. El nivell de desglòs de la informació va a criteri de l'entitat, però de la informació de les transferències rebudes, el lector d'aquesta memòria ha de conèixer bé que l'ho rebut en aquest exercici, per què s'ha rebut, quina és la finalitat i quina part s'està complint i quina no. Aquesta és una mica la filosofia i l'objectiu d'aquest quadre d'informació de les subvencions que rebem, subvencions i transferències. Per altra banda, el quadre que està en color rosa serien el de les subvencions concedides, la informació demanada és la que veieu a les columnes, i aquí hem posat un exemple, aquesta té més dificultat i hem tingut bastantes consultes. Clar, una entitat que es dedica a concedir subvencions evidentment té multiplicitat de beneficiaris, de línies de subvenció, el pla no va tan lluny, el pla demana que hi hagi una informació lo suficientment correcta com per entendre quines les subvencions otorgades en l'exercici i en quina situació estan. Pues aquí, per exemple, una entitat que té 7 convocatòries l'any, doncs ho podria fer per convocatòries, identificar quina convocatòria és, quin concepte de la convocatòria, en aquest cas hem posat un exemple, doncs seria per formació, quin beneficiari, evidentment, si són milers de beneficiaris no ho posaríem, doncs podríem la tipologia del beneficiari o diversos, o la informació que considerem més raonable i entenedora per l'usuari d'aquests comptes anuals, l'import que concedim i les obligacions reconegudes de l'any. Si hi ha hagut reintegraments d'aquesta línia de subvencions, en aquest cas, en aquest exemple no l'hem posat, doncs ho posaríem. Val? I també he deixat oberta una columna d'altres perquè qualsevol altra informació que l'entitat pública consideri important i rellevant d'indicar, doncs ho acompanyaria amb aquest quadre. Per tant, entitats que doneu subvencions, sí, la informació s'ha d'incloure, és molt important. Amb el criteri comptable que hem explicat, construïm aquests quadres i els quadres poden ser resums, és a dir, no ens hem de posar anexos i anexos amb tota la informació de la subvenció, sinó que hem de ser prou raonables perquè siguin uns quadres amb la suficient informació rellevant per ser comprensiva per qualsevol persona que llegeixi aquesta memòria. Contractació administrativa també s'incorpora aquest quadre que és per nombre d'expedients. Aquí hi ha tota la tipologia que preveu la llei de contractes d'expedients i després tota la tipologia per el criteri d'adjudicació amb cada un dels procediments. Val? Aquest quadre, les entitats que sou mercantils, per exemple, o fundacions, doncs també recomanem posar-lo. Perquè si també esteu portant contractació administrativa, siguent entitats del sector públic, és una informació rellevant que recomanem, tot i que el requisit d'informació no el teniu en el vostre pla. Les liquidacions del pressupost no varien pràcticament. Aquí hem posat un resum, una foto del que trobareu a l'ordre, però són pràcticament les mateixes columnes. Hi ha hagut algun matís que ens ha explicat abans el Joan Guerrero, però pràcticament són idèntiques a la informació que ja estem demanant actualment a través de les instruccions de l'any 2009 vigent. Val? I ara sí, el resultat pressupostari ha canviat una mica, no gaire, la informació és la mateixa. Ara aquí posarem tres exemples diferents, perquè d'aquesta part del quadre el que és el primer nivell, el resultat pressupostari de l'exercici, que seria l'epígraf 1, aquest no té més que complir les dades que ens surt de la comptabilitat.
separades per operacions corrents, en columnes tenim els drets reconeguts i les obligacions reconegudes i els imports de la diferència en el tercer lloc. El que passa que separem també les operacions d'aportacions amb actius financers, aportacions de capital, en el punt 2, i després les d'operacions amb passius financers, si us fixeu, estan just a sota del resultat pressupostari. Això té una mica el raonament de que en pressupostària, per una banda, analitzarem el superàvit o dèficit sense els passius financers. Els passius financers és l'endeutament. Així també retem la informació del SEC, de l'estabilitat pressupostària. Per una banda, és el resultat no financer, per això té el nom no financer, les operacions financeres ens queden a banda, i per altra banda els passius financers, dos subtotals diferents. Aquí la part important són els tres ajustos del final, que en general estem veient que no ha millorat molt la informació, però encara hauria de millorar més, perquè aquests ajustos són molt importants a l'hora de presentar aquest estat del resultat pressupostari, perquè poden canviar significativament la informació que estem retent. I ara anem a tres exemples i veurem el per què. Aquest quadre amb color verd és un resultat pressupostari que, si ens quedem amb la primera línia, que és on normalment ens quedem, tindríem un dèficit de 16.000 euros. La veritat és que si anem al Consell d'Administració a presentar un resultat pressupostari amb una pèrdua de 16.000 euros, segurament hi haurà problemes. Diran, com pot ser? Perquè en aquest cas resulta que al Consell d'Administració se'ls havia explicat que hi havia un romanent de tresoreria excedents de l'exercici anterior i que s'incorporaven per gastar aquest any. Doncs aquesta és la raó del primer ajust. Quan una entitat tanca un exercici amb romanent de tresoreria i l'incorpora l'any següent, lògicament s'està gastant l'any següent en el seu pressupost despesa que li provocarà un dèficit, perquè l'ingrés ja el va tenir l'altre any, l'any que li va provocar l'excedent. Per això la comptabilitat pressupostària, que és potser massa lògica, ens fa fer afegir aquests ajustos a final de l'exercici. I si sabem que hem incorporat, en aquest cas, aquest exemple, romanents de tresoreria perquè tenia excedents de 24.000 euros l'any passat, haig de sumar-los. Per això hi ha un signe més a la incorporació de romanents. 16.000 euros de dèficit de l'any, però que haig d'ajustar amb 24.000 positius i em fa un resultat final, aquest superàvit o dèficit de finançament, de 12.000. Si no, estem donant una informació una mica parcial, no l'estem donant bé. I l'òrgan de govern no pot aprovar un dèficit quan tampoc és així. Està aprovant un dèficit perquè està finançat una part d'ell amb un romanent de tresoreria incorporat. El resultat que hem d'analitzar és l'últim, el de 12.000 amb els ajustos corresponents. Sí? Va. I ara venen dos ajustos més que van molt lligats a aquesta dinàmica, a aquests principis de la liquidació del pressupost. Hem dit al començar, després l'Aima també ha insistit en l'apartat de subvencions, la liquidació del pressupost pensa de manera diferent a la meritació i liquidem un ingrés o una despesa quan aquesta té un caràcter líquid i exigible, quan està aprovat, dictat l'acte per l'òrgan competent, i això ens pot generar unes diferències significatives amb el criteri comptable. Per exemple, si jo el mes de desembre rebo de la Unió Europea una bestreta molt gorda amb un import molt gran per gastar-me l'any 2018 amb una subvenció, amb una inversió o amb una despesa corrent, la liquidació del pressupost tinc un ingrés. És líquid, és exigible, l'he cobrat i evidentment l'òrgan competent ha reconegut aquest dret, però jo no he gastat res, ho gastaré l'any que ve. Això en comptabilitat financera ho tenim endreçat, anem periodificant els ingressos amb la meritació de la despesa, però la comptabilitat pressupostària no pensa així, per tant tindré un excedent molt gran jo aquest any. Conclusió, també estaria enganyant el resultat d'aquest any si digués, com ens passa aquí, que tinc un superàvit molt gran. Clar, si tinc un superàvit de 3.000 euros, però dintre d'aquests 3.000 euros que veiem aquí, imaginem que els 50.000 euros d'operacions de capital i rebut unes transferències de capital en forma de bestreta per gastar-me en una subvenció per fer una inversió l'any 2018, estic presentant un resultat positiu de 3.000 euros, anava a dir fals, tampoc seria la veritat fals, però una mica enganyós, perquè li falta un ajust. Per tant, conclusió, les desviacions positives de finançament, tot i la paraula positiva, resta el resultat pressupostari de l'any, perquè rebem uns ingressos que liquidem i que ens hem de gastar per allò. Això seria un finançament afectat. He rebut un ingrés, me l'haig de gastar l'any que ve per una inversió, per una activitat determinada, haig d'informar el meu resultat que aquest resultat és menor. En aquest cas sí que tindríem un problema. Aquesta entitat ens està fent un dèficit de 2.000 euros justament
perquè té un finançament, un ingrés liquidat a la liquidació del pressupost que va lligat a una despesa que no ha fet. Val? Ajust també important que demanem que s'hagi d'incorporar. El pla de comptabilitat pública, els aplicatius hi aporten el seguiment dels projectes de finançament afectat incorporats. Les entitats que no el porteu ho hauríeu de dur a banda amb un extra comptable, però hauríeu de fer aquest seguiment. Val? Molts cops les que rebeu, l'escrit que us enviem per analitzar el romanent de tresoreria i després us fem la retenció, etc. Hem trobat algun cas que analitzant això resulta que el romanent de tresoreria és molt positiu, però restant-li tot el finançament afectat acaba sent negatiu. Si està passant això, aquesta entitat està fent dèficit, està estirant més el braç que la màniga, està tenint un problema, encara que la primera xifra que surti sigui altament positiva. I finalment, al revés, està malament el títol. Quan tenim desviacions negatives és quan ens han concedit, per exemple, una subvenció, hem de fer una despesa, fem la despesa l'any 2017, despeses de personal, despeses de serveis exteriors, però fins que no la justifiquem i no complim els requisits que ens diuen, i això ho fem el 2018, no podem liquidar l'ingrés perquè l'administració, com deien, no ha reconegut l'obligació formalment. En aquests casos hem de fer un ajust també. En aquest cas tindríem 16.000 euros de resultat negatiu, però l'entitat ha fet una despesa que va lligada a un finançament que encara no ha liquidat. Com que el liquidaré l'any que ve, tinc una desviació de finançament negatiu, perquè he fet despesa que sé que es finançarà l'any que ve amb uns drets reconeguts que no he reconegut a data d'avui. Les desviacions negatives de finançament sumen al resultat pressupostari. Vale? Llavors, aquests tres ajustos sí que són importants de tenir en compte en la presentació, sigui que porteu pla de comptabilitat pública o sigui que ho porteu a banda. Però quan es porta el pla de comptabilitat general o el de fundacions i no es fa aquest seguiment de desviacions, s'ha d'informar la xifra més raonable possible d'aquests tres ajustos molt significatius a l'hora de presentar el resultat pressupostari. I per acabar, l'últim estat és el romanent de tresoreria, que ja coneixeu, que també hem compartit molt i en hem parlat molt. Aquest ha estat, us passarem el desglòs compte per compte, us l'informarem, tant els que porteu pla de comptabilitat pública com les equivalències amb el pla de comptabilitat privada. Aquí hem posat un exemple per també la importància de que el romanent de tresoreria rep dos ajustos molt significatius que s'han de tenir en compte. El més senzill d'explicar és el primer, el de la primera columna, la columna blava. Doncs tenim un ajust de 70.000 euros, hi ha una entitat que presenta un romanent de tresoreria de 122.000 euros, però resulta que d'aquests 122.000 euros té 70.000 euros d'un deutor que difícilment el cobrarà o que el té provisionat. Doncs evidentment s'ha d'ajustar aquest romanent de tresoreria. El romanent de tresoreria no afectat, genèric i que no es reté, si aquesta entitat pensava incorporar-lo, doncs no pot incorporar. No, tan romanent quan té un ajust per saldos d'autors pendents de cobrar. Val? I finalment, el que comentàvem dels excessos de finançament afectat. L'exemple aquí posat abans, si tinc un romanent de tresoreria alt, però aquest va lligat a un finançament rebut que està afectat a l'execució d'una despesa que encara no ha passat pel pressupost, ho haig d'ajustar restant-lo. En aquest cas, fixeu-vos, és l'exemple que posava, ho hem exagerat una mica, no és que passi molt, però alguna vegada ha passat que tinc un finançament afectat tan gran que el romanent de tresoreria és insuficient. Per tant, vol dir que tinc dèficits acumulats o d'aquest any o d'anys anteriors. Per tant, aquests dos ajustos també tingueu-los present a l'hora de construir aquest quadre, especialment els que no va lligada a la comptabilitat amb l'aplicatiu perquè porteu una comptabilitat diferent. En el cas d'empreses que porten el pla general no públic, com sabeu, fem una criba dels comptes de balanç. Aquest estat es surt de comptes de balanç i estem acabant de revisar l'adaptació d'aquesta ordre amb els comptes del pla general comptable, el pla comptable que teniu, que ja coneixeu pel retiment d'informació mensual, les que esteu obligades, que sou moltíssimes, pel SEC. Les que no també s'us lliurarà perquè tothom conegui exactament quan calculem el romanent, tinguem tots el mateix càlcul, els efectes dels que no tingueu un aplicatiu en el qual el càlcul us ha sortit automàticament. Aquests estats són els que dèiem que incorpora el pla.
som els que dèiem que les entitats que no porteu al pla heu d'incorporar igualment i que l'ordre aclareix que els incorpora dintre del contingut dels comptes anuals. Val? I amb això jo dono per acabat el contingut de la informació, que crec que déu-n'hi-do i gràcies per la paciència. I queda un quart d'hora, justament volíem brindar-vos a... bueno, ja ho heu fet abans, crec que és molt interessant que feu comentaris, preguntes, tot el que us hagi quedat. Sí, jo volia preguntar sobre l'entrada en vigor, perquè... Volia preguntar sobre l'entrada en vigor del pla, perquè és, malgrat que és l'1 de gener del 18, sí que és veritat que amb la disposició addicional cinquena, aquesta que la sessió anterior s'ha comentat, sembla que pugui ser més endavant, però també per les empreses que portarem el nostre propi sistema informàtic, també s'inclou? Per les empreses que portareu el vostre sistema informàtic, tal com està l'ordre, és exercici 18, és a dir, comptes anuals a retre el 30 de juny del 19 com a molt tard. Aquest és el vigor i no s'ha modificat. Sí que la disposició que comentes és per aquelles entitats que s'adhereixin a aquest aplicatiu que està sobre la taula, que estem començant a treballar, que en tot cas els diu que el que estan portant ells pot esperar fins que no se'ls posi a disposició aquest aplicatiu. Amb quin escenari treballem la Generalitat? Pues que aquest aplicatiu estigui l'any que ve, evidentment a l'1 de gener ja us dic que no estarà, ja haguéssim volgut, però no estem en condicions. Però al llarg del 2018 posar-lo a les entitats perquè durant el 2018 facin el traspàs de la informació i en el tancament del 2018, que ja sabeu que la comptabilitat la podem tancar el 2019, no? El febrer del 2019, puguin tenir la comptabilitat ja adaptada al pla comptable. Els que porteu el vostre aplicatiu i feu les adaptacions que corresponguin, exercici 18 amb retiment de comptes fins al 30 de juny del 19. Si algú canvia respecte a aquest calendari, evidentment haurem de modificar l'ordre. També s'ha de modificar, i també hem d'adaptar-se. Sí, clar. Sí. Una mica just. Sí. Ja sé que adaptar un pla comptable és un rotllo, i sobretot les entitats que teniu interfaces, que us poden bellugar altres sistemes d'informació, però sí. Queda temps, però tampoc és tant, és veritat, perquè els mesos van corrent. De moment aquest és l'escenari. Si pel que sigui estem en uns moments que nosaltres teníem previst haver avançat molt més, avui per exemple volíem haver explicat aquest aplicatiu. Ja això abans del juliol teníem la idea, però els aconteixements que estem vivint doncs ens han fet la intervenció, estem col·lapsat amb d'altres coses. I per tant som conscients que aquest calendari ens ha corregut i si veiem que no dona temps haurem de plantejar una modificació de l'ordre que evidentment ja s'us informaria. D'acord. I en tot cas, vull dir, teniu, per lo que has comentat abans, a mitjans d'any no seria exercici tancat, no seria l'1 de gener de 2019 que es començaria amb el nou aplicatiu aquest? No, seria no, l'exercici és el 18, entra en vigor l'1 de gener del 18. El que passa que tu la comptabilitat pots traspassar-la a mitjans del 18, amb un nou aplicatiu. O el canvi, la qüestió és que tu els comptes anuals del 2018, els que tanquis el 31 de desembre del 2018, ja estiguin presentats amb el nou pla comptable. I això ho pots fer inclús, el que dèiem, si tanques el febrer del 19, doncs ho pots acabar fent el febrer del 19, tot i que fa referència a tot l'exercici 18. L'ideal és que a 1 de gener tots tinguéssim el programa informàtic, però jo diria per la vostra tranquil·litat, a dir-vos que hi ha entitats que porten un parell d'anys aplicant els plans de comptabilitat, o sigui, el pla de comptabilitat pública i continuen duent el seu sistema informàtic al pla de l'empresa i l'únic que fan és adaptar els comptes anuals. Evidentment no és el que més ens agrada, però mentre es presentin els comptes anuals d'acord amb les normes de registre i valoració i els models del pla públic, estaríeu complint amb l'ordre. Exacte. Una és una pregunta i l'altra és una petició. La pregunta és el 413, que aquí ens feu ajustar el romanent de tresoreria per les operacions meditades genèriques. En el cas que tinguem en el code 413 una part que correspongui al romanent de tresoreria afectat, també l'hauríem de recollir en aquest quadre? O com quedaria això
resolt. A veure. O sigui, jo tinc en el quant de 413, que són operacions meritades, no comptabilitzades, pot ser que siguin genèriques o afectades. Doncs aquí només parleu d'aquella part, no?, que vindria aquí en el quadre de baix, com si diguéssim, a corregir el moment de tresoreria genèric. Però clar, em pot també corregir a l'afectat, i en canvi això no heu recollit. Però si ja l'has ajustat pel romanent afectat amb l'estat de tresoreria, del romanent de tresoreria abans, lògicament no el pots tornar a ajustar si no estaries ajustant dues vegades. Lògicament, ho deia perquè nosaltres ja fèiem aquesta previsió i precisament la sindicatura ens va fer corregir a l'afectat de romanent. Si nosaltres només les corregíem per les genèriques, en el seu moment ja ho indicàvem així, i ens van precisament fer una esmenda que no, que havien de corregir el romanent de tresoreria total. Ho dic perquè no em queda clar. I després una petició, que és que sobre el valor raonable que ens trobem, nosaltres tenim peculiaritats en l'immobilitzat, sobretot en cessions i tal, que no tenim un... No, en alguns edificis o no tenim un valor de mercat de referència, alguna vegada, per no haver d'incórrer en una despesa no necessària, hem optat per agafar el valor cadastral actualitzat. I no ens l'admeten a l'auditoria perquè diuen que no es recull. Home, estaria bé que en algun moment això es pogués recollir en alguna instrucció, per això dic una petició, per tal que l'administració pública no hagi d'incórrer en una despesa que no aporta res i que, en canvi, ens fa esment en les notes anuals de que no tenim l'immobilitzat recollit per un valor que és acceptable segons criteris comptables, però que jo entenc que sí que té una raonabilitat en el cas de valoració. A veure, aquesta segona proposta no la podem fer, perquè hauríem de modificar una norma internacional de comptabilitat i nosaltres no podem, la Generalitat no podem modificar. Vull dir, sí, és veritat, ho sabem i som conscients. Aquí hem de valorar la importància significativa. Jo crec que si és una gran inversió i pot tergiversar la informació perquè no la tenim, doncs potser sí que haurem de fer alguna despesa. Potser sí. Ja el pla incorpora, no, el que us he comentat abans, que tot el que són béns destinats, no, que van lligats al servei públic, no, destinats a l'ús general, el pla sí que preveu que no cal inventariar-lo tot i valorar-lo tot si per importància relativa aquesta informació pot no ser significativa, però estaríem només en casos que no fos significativa. Però si és rellevant, s'haurà de fer la despesa. I pel que fa al romanent de tresoreria, l'afectat l'ajustem en el quadre primer i, evidentment, si està ajustat en el quadre primer, el que és la despesa meritada, hauríem de netejar aquesta part ja ajustada en el primer o fer una nota baix i explicar que només hi ha la despesa meritada, que no està en finançament afectat perquè ja està ajustada a dalt. És la solució que jo crec que, perquè si no, realment, com comentes, estaríem ajustant dues vegades i llavors restaríem massa. Sí, bon dia. Una consulta. Un dels quadres que jo he vist al pla comptable, que aquí no has comentat, és el tema dels creditors pressupostaris i no pressupostaris, conforme quan l'exercici és tancat has de fer un quadre posant el saldo inicial, els pagaments que n'hi ha i el saldo final, de tal manera que cada any has de traspassar el saldo dels pressupostos dels creditors amb exercici tancat a altres exercicis. Aquest quadre s'ha de fer? Pregunto. Perquè, clar, jo veig que això representaria agafar totes les factures de l'any a 31 de desembre, traspassar aquest saldo a exercicis tancats i a partir d'aquí continuar. Si tens un aplicatiu de comptabilitat pública, aquest quadre sortirà automàticament. Si portes comptabilitat general, jo crec que si els saldos de creditors d'exercicis tancats no és significatiu, no cal fer-lo. Això també heu de valorar la importància relativa. Entenc que si fas la pregunta és que no deus dur el pla de comptabilitat pública. Llavors, norma en general no es fa aquest quadre. Ara, si l'entitat té uns creditors molt alts corresponents a exercicis tancats, jo recomanaria, la intervenció recomanem, com recomanem en d'altres quadres, quan hem parlat de la contractació administrativa, que s'incorpora aquesta informació. Segurament s'haurà de calcular manualment o amb un extra comptable, però ho recomanaríem. Si no, no cal. Hola,
respecte a l'aplicatiu nou, no és per fer-nos una idea, seria també sistema SAP o és un altre? És que ja va costar el SAP. No. A veure, no us podem explicar molt perquè tampoc hem tancat, encara estem en fase de... estem a la cuina ara. No, serà un és un aplicatiu que tot sembla indicar que és molt àgil, no serà robust, no serà tipus SAP, justament el GCAT és SAP i volem fugir del GCAT per les entitats com vosaltres que requeriu una agilitat diferent. Justament el que s'ha volgut i el que estem treballant és apartar-nos del GCAT i deixar només el GCAT Generalitat i de moment organismes autònoms. I si el dia de demà veiem que això funciona, és un aplicatiu que hi ha 5 entitats actualment que ja l'estan fent servir i estan molt contentes. Per tant, creiem que hem fet una primera demo i ens està agradant molt, però hem de treballar una mica més. Val? Però la idea és que no serà SAP. Per tant, entenc que les entitats que fem servir el kit SAP haurem de negociar amb el CETITI aquesta nova... A veure, perquè jo pago anualment una llicència de KitSap sí. A dintre de la compte de CETITI. Primer, haurem d'analitzar quin pla comptable has de portar. El kit és pla general de l'empresa. Val? Si arribem a la conclusió que heu de dur pla general de l'empresa, no hauràs de fer res més, continuar pagant. Si arribem a la conclusió que has de dur el pla públic, canviarem. Efectivament, parlarem amb el CETITI i us oferirà aquesta eina i si us agrada, us incorporeu, deixareu de portar el kit i portareu aquesta altra. Haurem de mirar-ho, Ramon. Jo crec que sí que esteu afectats. Ja ho parlarem. Una pregunta. Nosaltres, com ja sabeu, estem... seguint el kit, ens hem d'adaptar amb el nou aplicatiu, per tant, per seguir el Pla General Comptable Públic, però tenim en marxa diverses subvencions europees plurianuals que tard o d'hora, al final del període de la subvenció, vindrà algun auditor i ens demanarà informació comptable des de l'inici. Això vol dir que no podem fer un trencament i d'alguna manera haurem de tenir l'aplicatiu antic, el kit, com a mínim, com a base de dades per poder extreure informació. Però un canvi d'aplicatiu no vol dir que borris la informació d'un altre aplicatiu. Ara els traspassos ja traspasses tots els apunts. No de saldo, sinó que necessitarem la informació acumulada. Això, bueno, ja ho parlarem, aquest aplicatiu que estem treballant, però es traspassa apunts de comptabilitat, no es traspassen només saldos. Ja us trucarem i ho parlarem i ja també ho preguntarem quan ho treballem amb aquesta empresa que ens està presentant aquest producte. Una pregunta més? Comentari? Reflexió? Vale, Enric. Enric. Sí, una qüestió que em sembla que ja havíeu comentat a l'inici. En cas de... per les excepcions que hi ha, continues aplicant el Pla General de Comptabilitat Privat, el del 2007. Hola. Vale. Repeteixo, en cas de continuar aplicant el Pla General de Comptabilitat Privat, el del 2007, perquè hi ha entitats públiques com els consorcis sanitaris que s'ha comentat que si compleixen un requisit continuaran aplicant el que tenien, perquè em quedi clar, les normes de registres i valoració del Pla General de Comptabilitat Pública prevalen sobre les normes de registre i valoració del pla privat? Sí, les normes de valoració públiques prevalen sobre el seu pla. De fet, jo diria que no us preocupeu perquè són molt semblants, però hi ha alguna de diferent. Hi ha algunes que sí. Que hi ha algunes. Bàsicament, les que hem presentat avui, justament volíem dedicar un temps per explicar-les, la 18a i la 19a, i algun matís més, però preval el pla públic. Vale, gràcies. Sí, jo aprofito que l'Enric pregunta això perquè això no és un tema... El fet que prevalgui la norma pública és, com ha dit el Joan Guerrero en la primera sessió, és que en algun moment haurem de començar a consolidar i per tant us hem de demanar que evidentment ha de prevaldre el criteri públic perquè hem d'intentar que els comptes es presentin
com a mínim de normes de registre i valoració el més semblants possibles, perquè si no és impossible fer una consolidació comptable. No és perquè, bueno, perquè la intervenció vulgui, és un tema de necessitat. Vale? Bueno, gràcies. Bueno, no hi ha més preguntes. Jo, bueno, doncs per clausurada la sessió d'avui, donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència. Heu assistit molts. Avui era un dia complicat i vam estar a punt d'anul·lar-lo el divendres.